Catalunya mai ha aportat un volum significatiu de magistrats al sistema judicial espanyol, tot i ser la segona comunitat amb més població. Perquè se'n facin una idea, dels 161 aspirants a jutge que han entrat aquest any a l'escola judicial, només 14 són catalans. I què més ens diuen les dades? Des del 1996, que és quan es comencen a registrar, 3.569 jutges han passat per l'escola judicial. Andalusia és qui més n'ha aportat, representa un 18% del total. Després, doncs, la segueix la Comunitat de Madrid, Castella i Lleó, València, i hem d'arribar fins a la cinquena posició per trobar-hi Catalunya, que amb aquests 269 representa menys d'un 8% dels jutges. Per capgirar aquesta situació i compensar la poca presència de jutges catalans, la Generalitat impulsarà, a partir de l'any que ve, un sistema de beques per ajudar a estudiar les oposicions. Preparar-les implica estudiar de mitjana 5 anys. L'objectiu és que hi hagi més jutges catalans que coneixen millor la realitat d'aquí, parlen la llengua, i es volen quedar als jutjats catalans, cosa que no passa amb molts dels magistrats d'altres punts de l'Estat. Barcelona és una ciutat amb una quantitat de despatxos d'advocats impressionant. Per tant, l'accés al mercat laboral, quan un està estudiant, abans eren 5 anys, ara són 4, l'últim any de carrera, suposo que és molt més vistós i molt més atractiu. És un diagnòstic estès en el món judicial i les xifres demostren aquest allunyament de la magistratura. Aquest any només són catalans 14 dels 161 aspirants a jutge que han aprovat les oposicions. I això té conseqüències aquí. Els que venen d'altres comunitats autònomes i que venen aquí forçats perquè és el primer destí i com aquí hi ha moltíssimes places per ocupar, doncs han de venir aquí i venen de nous i tornen a marxar, no arriben, clar, no arribaran mai a empatitzar. La Generalitat vol capgirar la situació i atreure els estudiants de dret catalans a la magistratura. A partir de l'any que ve hi haurà beques per a opositors catalans. Que evitarem que hi hagi tanta mobilitat i, per tant, tantes vacants. I propera perquè estarà fet o està destinat aquestes beques a persones que coneixen la realitat catalana, persones de Catalunya. El 2023 es preveuen 50 beques i en 4 anys hi ha d'haver 200 becats que rebran uns 1.000 euros al mes durant 4 o 5 anys mentre es preparin per les oposicions. Es tindrà en compte l'expedient acadèmic i el nivell de renda. Que el recurs econòmic no sigui un impediment. De passada, amb la democratització de l'accés a la judicatura, també fem jutges més progressistes. El Consell General del Poder Judicial fa anys que detecta un excés de places vacants. Per això ha demanat un complement en el sou per als jutges destinats a Catalunya, una petició que, de moment, el Ministeri de Justícia no ha atès. Aitor Álvarez García, TV3, Tribunal Superior de Justícia de Catalunya.